Bé, les dades haurien de referir a tres paràmetres. Primer, el nombre d'empreses. Les PIME ja suposen el 75% dels adjudicataris de la Generalitat de Catalunya. Després, el nombre de contractes. El nombre de contractes ja representa el 70% de tots els contractes que fa la Generalitat de Catalunya cada any. I finalment, com que es tracta d'empreses, la part econòmica és molt rellevant. I les PIME ja assoleixen el 50% de tot l'import adjudicat per la Generalitat de Catalunya. I això s'ha incrementat any rere any. Vull dir que cada any anem a incrementar aquestes.